La batalla de l'Ebre fou la més mortífera de la Guerra Civil, 115 dies d'enfrontaments que van fer que el riu sagnés, una guerra moderna que, més enllà de l'Ebre, va castigar tot Catalunya en forma de bombardejos. Ara en fa 80 anys, ho recordem amb tremolors. Són soldats nascuts el 19, el 20 i el primer terç del 21, que quan arriben a la seva edat adolescent, doncs són cridats a files. Els que manaven ja ho pensaven també que era retribució, perquè un xiquet de 17 anys ha quedat a fer la guerra. Jo crec que l'explicació més bona tota la va donar el meu pare, que quan m'ho va explicar, fa molts anys, no el vaig entendre, allò quan jo era jove i li feien fer una mica broma, no? Que ell va dir, diu, pensa que tots els que anaven allà no coneixien l'amor. Mentalment, jo ja era un home fet, i el meu pensament ja era no de 16 anys, de 25 com a mínim o de 30. Què passava quan un soldat era ferit al front? L'atenien immediatament? De quins mitjans disposaven els metges? Són preguntes que ens hem fet i que mirarem de respondre en aquest nou capítol de Tremolors. Ens centrarem en l'atenció sanitària durant la batalla de l'Ebre i descobrirem que estava millor organitzada del que ens podem imaginar. Inclús alguns trens van convertir-se en quiròfans. Les tropes franquistes inicien el 3 de setembre un altre atac, que tindrà com a objectius la cruïlla de Camposines entre Gandesa, Móra d'Ebre i Ascó i l'ocupació de Corbera d'Ebre. L'ofensiva comença amb el bombardeig més intens fins a la data, mentre les tropes terrestres avancen cap a Corbera d'Ebre i conquereixen turons estratègics com el dels gironesos. La lluita pels punts elevats de control segueix sent essencial. En un sol dia, el 4 de setembre, els franquistes ocupen Corbera mentre avancen cap a la Serra de Cavalls. En els dies successius, l'atac de Cavalls no prospera, mentre que els republicans perden totes les posicions prop de Corbera. El 8 de setembre, quan pitjor ho té l'exèrcit de l'Ebre, Franco atura l'ofensiva inexplicablement. Decideix reorganitzar el dispositiu militar. Els republicans fan el mateix. Les posicions queden fixades. Fi de la considerada quarta ofensiva o contraofensiva franquista. Quan es va dissenyar el pla estratègic de la batalla, el cap de l'Estat Major que la dirigia, el general Vicente Rojo, va dissenyar un pla d'assistència sanitària per als possibles ferits. El gran esforç de la Batalla de l'Ebre, de les grans innovacions que també aporten els republicans a la Batalla de l'Ebre, és tot el tema sanitari. La sanitat republicana s'organitzava escalonadament de l'avantguarda cap a la rereguarda. Quan un soldat queia al front, a la primera línia,
els companys si en tenien, li aplicaven el paquet de cures individuals o si no ho feien els camillers. I els camillers els traslladaven al sanitari. I anàvem a buscar el ferit allí, a la trinxera i això. Se'l posaven a la camilla. I nosaltres amb la camilla el anàvem portant a guiar-se per les estrelles, així, eh? I anàvem al lloc del batalló, que devia estar a 5 o 6 quilòmetres més separat de la trinxera. En primer lloc, hi hauria molt a prop de la línia del front uns llocs de sanitaris d'atenció molt precaris, on com a molt hi hauria un practicant. El sanitari li aplicava uns embenatges rudimentaris i organitzava la seva evacuació mitjançant llitera cap al puesto de socorro de batalló. I allí hi havia com una tenda de campanya. I allí feien la primera cura. I llavors els enviaven més cap a la brigada, ja. A tu te ferien, te feien la primera cura i tenien que, en la terminologia de l'època, evacuar a rereguarda. Evacuar a rereguarda volia dir portar-te a la vora del riu, carregar-te en una barca i posar-te a l'altre cantó. Els hospitals de campanya, que també eren anomenats hospitals de primera urgència o de primera línia, s'intervenien quirúrgicament i ràpidament eren evacuats cap a la rereguarda. Entre que els ferien i arribaven aquí, home, alguns trigaven hores, eh? Trigaven hores. Clar, molts d'estos ferits, alguns se restablien i jo, per exemple, he parlat amb excombatents que els ferien una o dues vegades, si era la ferida de poca importància, quan se restablien tornaven al front. Jo, com que tenia un forat a l'esquena, me posaven el ganxo aquí i anant fent a veure si em treien res. Però com que jo no ho veia, que estava així, llavors ells, si no trobaven res, me tornaven a posar el parche i anaven. L'endemà, el dematí, tornem-hi, m'aburxaven i vaig estar potser dues setmanes o tres així. La batalla va quedar dintre i vaig estar tota la guerra amb la metralla dintre jo. Per la batalla de l'Ebre es van establir hospitals, diguéssim, de primera línia i uns altres d'evacuació. Tenint en compte que es van distribuir en els dos sectors que cobrien els dos cossos d'exèrcit, és a dir, cap al nord el sector que cobria el 15è cos d'exèrcit, el de Tagüenya, i per la banda més cap al sud, la zona que ocupava, que cobria el 5è cos d'exèrcit, el de l'Istre. Les baixes del 15è cos d'exèrcit van ser tractades posteriorment amb tres hospitals que van tenir un paper important. Un dels més coneguts és la Cova de Santa Llúcia, a la Bisbal de Falset. No ens dirigim ara cap a la zona de quiròfans, que estaven situats aquí. N'hi havia tres. A l'altre costat estava dividit com una habitació. I aquí doncs, hi havia els quiròfans, que és allà doncs, on operaven i curaven els ferits que anaven arribant. Funcionava com un hospital de primera urgència, de primera línia. I a l'inici de la batalla de l'Ebre hi treballaven sis equips quirúrgics i tenien cabuda per a 150 llits. Jo me'n recordo d'aquella pedra així, i que tot ple de gent, la feina era teva per poder passar, perquè estava així, de gent, metges i enfermeres, estava fascinat allò de gent. Uns crits. Jo només hi vaig estar una vegada. Una vegada hi he estat, jo no he estat mai més, eh? Jo no he volgut anar més perquè, dic, de veure allò, no ho sé, només de pensar i en revolta, estaven amuntegats allà la gent. Després també va jugar un paper important la mina La Lousa, la mina de plom de La Lousa, a la localitat d'El Molar. I més cap al sud va ser molt important el paper que va jugar un tren quiròfan que es va establir al túnel de l'Argentera tocant a l'estació de Pradell. Bé, ara estem aquí a l'estació de Pradell en aquests moments i en aquell el 38 era estació de Pradell, Torre de Fontdovella.
Aleshores, aquí es va quedar el tren hospital número 20, que estava comandat pel capità doctor Pulido, i aquí va romandre del 29 de juliol fins al 16 de setembre. El que va ser decisiu, en aquest cas, és que des de l'estació de Pradell, a l'entrada del túnel, hi han dos vies, és de doble via. Per tant, aquesta doble via el que sí que permetia era deixar circular els trens d'evacuació dels ferits amunt i avall i al mateix temps tindre un tren hospital amb un vagó quirúrgic per poder fer operacions més urgents. El tren del túnel de l'Argentera, hi va haver dies que van operar fins a 30. És a dir, en 24 hores van arribar a fer 30 intervencions. Aquest tren hospital estava composat per un vagó quiròfan, després també tenia, li deien el vagó de greus, que era un vagó que hi havia un raig X, i després també tenia un vagó de lliteres. Des d'aquests hospitals de primera línia, els ferits posteriorment, els d'aquest sector, es van anar evacuant seguint la línia del ferrocarril de Mora, Falset, Reus, Tarragona, doncs es van anar evacuant cap a l'Institut Pere Mata de Reus i a l'Hospital de Vilafranca del Penedès i també a l'Hospital de Valls. Pel que fa al 5è cos d'exèrcit, la via d'evacuació era la línia del ferrocarril Barcelona-València. I els hospitals estaven de campanya, estaven situats al Perelló, a l'Ampolla i a l'Ametlla de Mar. I l'hospital base era Cambrils. L'edifici es conserva perfectament, és un noviciat d'una ordre religiosa, i aquí arribaven ja amb unes condicions en què potser s'havia de fer algun retoc, s'havia d'acabar de fer una cura definitiva, però ja no era la situació aguda que es donaven als hospitals de primera línia. D'aquí s'evacuaven els ferits cap a l'hospital base de l'exèrcit de l'Ebre, que era el complex de la Sabinosa. La Sabinosa era un conjunt d'edificacions properes a la platja de Tarragona. Era un centre estratègic que, a més, fins i tot es va construir un petit ramal ferroviari perquè els trens arribaven fins i tot a dins del recinte i el trasllat dels ferits als diferents pavellons era molt fàcil. Al bàndol franquista, la via d'evacuació era la línia del ferrocarril Madrid-Barcelona, però des de Casp cap a Saragossa. I els hospitals quirúrgics més importants estaven situats a les poblacions immediates dins de la rereguarda de les seves línies. Els més importants estaven situats a Batea, Bot i Horta de Sant Joan. I de Saragossa, per no saturar, perquè Saragossa tampoc tenia la capacitat hospitalària que tenia un Barcelona. Llavors els enviaven cap al nord, cap a Bilbao, i fins i tot els distribuïen a través de vaixells hospital, per tota la cornisa fins a Galícia i fins i tot a Andalusia. El que era el gros del frente de l'Ebro era el poble nostre, l'hospital militar de tota la part aquella de l'Ebro. I era l'hospital italià. Va caure en projectil al costat de casa i va ferir una amiga meva. I llavors l'hospital militar, la van dur a curar a l'hospital. I llavors l'hospital venien cada dia a buscar-la a casa d'ella i la duien a l'hospital a curar. I jo anava amb ella a acompanyar-la. Ells disposen també d'hospitals de campanya, dels dits hospitals de sang, però no hi ha dubte que, per una banda, l'aportació internacional dona molta qualificació a l'estructura sanitària catalana. El bàndol republicà es va veure afavorit per l'arribada de les brigades internacionals, del servei sanitari de les brigades internacionals, on van venir metges molt bons, d'un gran nivell, que alguns van actuar a la Batalla de l'Ebre, com el neozelandès Douglas Jolly, que va estar a la cova de Santa Llúcia, i també infermeres. Les infermeres van jugar un paper fonamental.
el nivell d'aquesta sanitat, la sanitat republicana, segurament era una mica superior al nivell de la sanitat nacional. I són gent molt bona, és a dir, Catalunya en tema sanitari ja excel·leix en aquell moment i doncs aporten un plus a lo que és l'exèrcit. Diguem-ne que d'alguna manera l'eficàcia civil que havien tingut la trajana a l'exèrcit. En general, tot el personal sanitari, que és el món que jo conec, en la Guerra Civil, fossin d'un bàndol o de l'altre, es van comportar en general amb una gran professionalitat. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo diria que no hi ha masses diferències. De l'Hospital Militar Italià no tenim queixa. Que hi havia gent més dolenta perquè hi havia altres que es queixaven. Però en nosaltres se van dur molt bé. Jo destacaria tres avenços, penso, que van tenir molta importància, fins i tot amb la Segona Guerra Mundial, que va venir a continuació. No? El primer de tots, segurament és el més conegut, és aquest mètode del tractament de les ferides de guerra, que es deia la cura tancada, la cura oclusiva, i en anglès el closed method. Que va sistematitzar i popularitzar el doctor Josep Trueta i Raspall. I per això popularment, internacionalment, se coneix el mètode Trueta. En comptes de tenir la ferida oberta i netejar-la cada dia amb un líquid antisèptic, era al revés. Netejar-la bé, treure tots els teixits que estaven ja morts i que ja es veia que no es podrien aprofitar, i un cop fet ben feta aquesta neteja quirúrgica, que es diu, llavors es col·locava directament un guix a sobre i es deixava que la pròpia ferida anés tancant. Van evitar el problema de la gangrena i l'amputació del membre que va associat quan tens aquest problema. El segon avenç, sens dubte, va ser la creació dels bancs de sang conservada i el servei de transfusions al front. Això va ser una iniciativa d'un doctor anomenat Frederic Duran i Jordà, que mitjançant el procediment de la conservació de la sang, anomenada sang citratada, mitjançant camions refrigerats portava aquesta sang als hospitals de primera urgència. Les unitats de transfusió de sang, que són una absoluta novetat en aquell moment, està superorganitzada. Hi ha entitats de donants a les ciutats, Barcelona, Sants, els barris, tens el carnet de donant que s'estimula, recullen sang, que aquella sang va al front amb ampolles, diguem, que van amb neveres, i s'utilitza doncs, per la transfusió dels soldats. Si no s'hagués disposat de la sang conservada tal com havia descrit el doctor Duran Jordà, no s'hagués pogut solucionar el problema. Centenars de soldats salven la vida gràcies a la intervenció doncs, d'una sanitat exemplar, diguem, que és la que té l'Exèrcit Republicà. El tercer avenç és un tema d'organització i acostament dels quiròfans al front a través d'uns elements que es deien els autochirs. Els camions quiròfans tenen la facilitat de la seva mobilitat i una mica camuflats podien instal·lar-se molt a prop de les línies i intervindre els ferits que eren considerats de primera urgència. És a dir, molt a la vora, no a l'altra banda del riu, sinó abans d'arribar doncs, de Corbera, doncs, abans d'arribar a Mora, diguem, ja trobaries, si et poden evacuar amb un camió quiròfan, on si tens alguna intervenció d'urgència, te la fan allà mateix. Clar, quan llegeixes les ferides que portava un noi de 17 anys, perquè eren de la lleva del biberó, que el pobre noi havia anat allà, no sabien bé a fer què, i que l'enviaven allà a l'hospital amb unes ferides horribles, bueno, és que encara avui se't posa la pell de gallina de pensar
el patiment d'aquell pobre noi, per una banda, i després el problema terrible que era pels cirurgians i tot el personal. Me va entrar un tros de ferro dins el peu i un altre tros que el tinc aquí, que encara està, i marxarà quan marxaré jo. Igual. I hi havia com que els ferits, per poc que estigués, si podien, els facturaven cap detrás. I allà me van obrir el peu, me'l van tornar a tancar, una mica limpio, i ara encara fa mal. Aquí van estar uns refugiats, que van arribar l'home i la dona aquí, la dona en estat, l'home ferit, estava recuperant-se, i aquí van tindre el fill. L'home es va recuperar i el van portar al front. Van tornar a l'Ebre i el pare va morir. Els fills van tornar a buscar els nets. A veure si el trobàvem anys entrats, però aquesta possiblement és la història que ens mostra la realitat del que estava passant aquí. I tantes persones doncs, que no s'han pogut trobar les que van morir aquí. Camilleros, diu, hi ha un ferit aquí. Vam anar cap allà. Dic, oh, si és mort. Cap a l'espillera, com que és un forat petit, i ell estava així, li va tocar aquí i li vaig cercar tota la cosa, però estava així, eh? I va quedar mort allí. Però com que estaven tan a prop de trinxera d'ells a la nostra, no el podíem treure de la trinxera perquè teníem d'esperar de nit. I el mort allí. El dia més fort, de més matança que va haver a l'Ebro, que van ser 1000 i pico de morts els que van dur, que el cementeri està ple, on estava. I jo ens vam trobar a l'hospital, me vaig fer malalta, perquè l'hospital eren les escoles i tenia les escoles del poble, tenia uns corredissos així d'amples. I bé, part i part, tot de soldats en terra, unes les cames tallades, només embolicats en coses que al front els posaven. Un altre sense braç, l'altre vomitant sang. L'altre ja no sabia si estava mort ni viu, però els corredissos tots plens, que va ser un dels dies que jo em vaig assustar més i vaig plorar més. Acomiadar-te dels que marxaven a curar-se era una sensació estranya. Era un fins aviat, quan sabies que aquell comiat era mentida. Que mai més ens tornaríem a veure perquè, d'allà dalt, no en tornaríem vius. Els crits i les malediccions eren presents a tota hora i les bombes incendiàries havien deixat una nova remesa de soldats irreconeixibles a causa de les cremades. Quan se'l tocava, la carn es desprenia dels ossos i la majoria moria, però ho feien molt lentament i entre dolors intensos. L'aviació va decidir la batalla de l'Ebre, a la manera d'una guerra moderna, una guerra total dels nostres dies. Però la batalla de l'Ebre també va ser encara una guerra de trinxeres, de terreny guanyat i perdut pam a pam. Trinxeres habitades per soldats atacats per bombes, per trets, per polls i per la set. La setmana vinent, a Tremolors, maleïdes trinxeres. És una guerra bàsicament de trinxeres. Una tàctica, per dir-ho d'alguna forma, antiquada. La República, com que no té mitjans, sí que desenvolupa doncs, batallons de treballadors que en molt poques hores fan unes fortificacions excel·lents que contribueixen a mitigar l'avenç de l'enemic. Fem una séquia i fem una... un xic-xac. Durant el dia passaven molta set, moltes vegades on arribava l'aigua. Per exemple, se parla de casos de gent que es bevia els aurins perquè, evidentment, passaven set. Més que la gana, més que la son i més que el fred. La necessitat de sobreviure i d'empescar-te-les per a poder aconseguir aquest líquid tan preuat que és l'aigua i que en molts casos va ser substituït pel vi. I vaig agafar l'única borratxera de la meva vida, la vaig agafar allà.